Caminant pels carrers de Barcelona podem veure l'escultura de la dona i l'ocell al Parc de l'Escorxador o el mosaic Pla de l'Os a la Rambla. Són dues de les obres més conegudes que va deixar com a llegat l'artista català Joan Miró i ara formen part de l'itinerari que es proposa des de la Fundació Joan Miró a través d'una nova aplicació. En cada un dels punts de l'aplicació podem trobar des de dibuixos preparatoris que va fer l'artista fins a obres que actualment podem veure a la Fundació Joan Miró o en altres museus relacionades amb alguns dels punts de l'itinerari i després hi ha tota una part àmplia d'audiovisual on trobem informació bastant desconeguda de Joan Miró. A banda de donar a conèixer l'obra de Miró, l'aplicació proposa altres punts més desconeguts relacionats amb la seva figura. Hem cregut que Miró és molt més que aquest artista que ha deixat unes obres que estan exposades en un museu. L'artista, o en aquest cas la persona, és molt més que aquests objectes que estan a l'abast del públic. I l'itinerari el que pretén és justament mostrar aquells llocs, doncs no sé, el passatge del crèdit número 4 on va néixer, o l'escola d'art Llotja, però bàsicament cerca una proximitat més biogràfica, més humana, no? L'aplicació, que es pot consultar en català, castellà i anglès, està disponible per a dispositius Android i Apple i ja compta amb 9.000 descàrregues.